tenir per l'escola. Te'n recordes? Sempre baixàvem al pati totes les classes. Sí, però aquest any haurem de fer de manera diferent. I què podem destacar aquest any de la pau? Mercè, a mi m'ha dit que el pare Francesc ha dit que no hi ha pau sense la cultura de la cura. I què és això? Vol dir que hem de cuidar-nos entre nosaltres. I tenir cura del medi ambient. Mira, què ens expliquen? Doncs a treballar per la pau!